Connecticut, a recer de l'estret de Long Island, és una terra de costa pintoresca i rius primigenis. Ha estat un centre important de comerç des dels temps colonials. I s'hi han esdevingut fets històrics que han contribuït a donar forma a la nació. Hi trobem la casa on va néixer Huckleberry Finn, la fàbrica que va crear el revòlver Colt i el fusell d'assalt M16. I la finca on una de les grans estrelles femenines de Hollywood es refugiava quan volia una certa intimitat. La història s'ha escrit una vegada i una altra en aquestes costes. També és un lloc ric en mites i llegendes. Des d'històries d'un gos assassí, a relats d'un far encantat, o d'un gegant adormit que potser no revelarà mai els seus secrets. Connecticut des de l'aire és un viatge per una terra afaiçonada per la innovació i l'enginy. Un lloc on les antigues tradicions i la innovació s'han trobat per crear un estat ric en béns, institucions i idees. Els Estats Units des de l'aire. Connecticut. Connecticut és una terra on no ets mai lluny ni de l'aigua ni d'un bosc espès. Té una costa llarga, protegida al sud per Long Island. Els nadius en diuen el lloc del riu llarg o Connecticut. Els primers colons europeus van descobrir al llarg de les aigües calmades de l'estret de Long Island molts ports naturals. La prosperitat estava garantida, si més no per als europeus. Per als indis Mohegan, la història és una mica diferent. Comença amb tragèdia, però al final és una certa victòria. Al segle XVII, els colons blancs anglesos i holandesos van comprar les terres dels Mohegan i els en van expulsar, cosa que va significar un llarg declivi dels nadius. Els Mohegan també van patir els estralls de les malalties importades pels europeus. Quan esclata la Guerra de la Independència, la població havia delmat de milers a només 70 persones. Aquest edifici resplendent significa una revifalla de la tribu dels Mohegan. Gràcies als guanys del casino i a l'hotel Mohegan Sun d'Ancasville. Ocupa unes 2.800 hectàrees destinades al joc i tot en el seu disseny té un significat per a la tribu. El plat fort és l'icònic hotel de 1.200 habitacions. La façana de vidre i la forma de l'edifici imiten la quarsita que feien servir els Mohegan per a fer puntes de fletxa. Abraçar el comerç modern ha permès als Mohegan honorar els seus morts com cal. Pocs quilòmetres al nord, a Norwich, un memorial permanent de 13 pilars s'alça orgullós allà on hi havia hagut un cementiri Mohegan. Els pilars representen les 13 llunes del calendari Mohegan. Es creu que el seu cabdill més famós, el cap Ancas, està enterrat en algun lloc d'aquest parc d'1,4 hectàrees. La tribu havia lluitat durant molts anys per recuperar el seu antic cementiri. Però no va ser fins al 1999 que els Mohegan van aconseguir els terrenys, que van comprar a l'Ajuntament de Norwich.
A Connecticut, tothom se sent orgullós i amb raó de les seves escoles. Aquí a Canterbury, a la punta nord-est de l'estat, hi va haver la primera escola de Nova Anglaterra per a nenes afroamericanes. Quan Prudence Crandall la va fundar el 1832, l'escola es va fer impopular entre els veïns i Prudence va haver de suportar la humiliació d'una detenció i un judici que la van portar al Tribunal Suprem de l'Estat. El seu desafiament va aplanar el camí a d'altres que la seguirien i, en honor seu, l'antiga escola que també era casa seva és ara el Museu Prudence Crandall. Sobresortint precàriament a la bocana del port de New Haven, hi tenim un altre testimoni del coratge de Connecticut. En aquest fort, reconstruït a imatge de l'original, 19 soldats americans van resistir contra els britànics durant la Guerra d'Independència. El juliol de 1779, centenars de casaques vermelles van desembarcar a la vora i van atacar el fort des de darrere. Malgrat tenir-ho tot en contra, aquells soldats indòmits van defensar el port fins que es van quedar sense munició i van fugir. Una mica més a l'est, seguint la costa, dos sentinelles permanents fan guàrdia al port de New London. El far de New London, de 27 metres d'alçada i construït l'any 1801, és el més antic de l'estat i el quart més antic de l'Amèrica del Nord. Va costar l'esbalaïdora quantitat de $15,000, però per als mariners van ser uns diners ben gastats. Un d'ells va escriure al segle XIX: "És molt important com a llum que guia els vaixells que entren i surten del port de New London, que per la seva posició i la seguretat que ofereix és un recer habitual durant les fortes ventades de l'hivern." A poca distància, a la bocana del port, hi trobem el far dels esculls de New London. Aquesta sorprenent edificació es va construir l'any 1909 i es va dissenyar de tal manera que s'assemblés a les cases dels habitants adinerats de la costa. Es diu que el far està embruixat pel fantasma d'un antic faroner. Segons la llegenda, quan la seva dona el va abandonar, el faroner va saltar del far i es va ofegar a les aigües fredes de l'estret de Long Island. Des d'aleshores hi ha hagut rumors d'aparicions misterioses al far. La ciutat de New Haven és un pol d'atracció en l'àmbit de l'ensenyament i també una mostra de planificació urbana. Al vell mig hi ha una zona verda de 6 hectàrees i mitja amb camins ben marcats que ens porten cap al centre històric. Fundada el 1638, New Haven va ser la primera ciutat dels Estats Units a utilitzar el sistema de quadrícula. Moltes ciutats nord-americanes, si no totes, han adoptat des d'aleshores aquest mateix disseny. Però New Haven també és famosa per la seva bellesa natural, que li ha valgut el sobrenom de la ciutat dels oms. La ciutat és plena d'oms imponents, vestigi del primer programa públic de plantació d'arbres d'Amèrica. Ocupant un lloc prominent en aquesta ciutat d'arbres, hi ha la institució més famosa de Connecticut, la Universitat Yale. La universitat es va fundar a la veïna Saybrook i es va traslladar a New Haven el 1716 després d'un llarg debat. Anomenada en un primer moment escola col·legial, Yale va començar el 1701 de la mà d'un grup de 10 ministres congregacionalistes, tots exalumnes de Harvard, que van aplegar tots els seus llibres per crear la primera biblioteca de l'escola. L'any 1718 es va canviar el nom de l'escola en honor al principal benefactor, Elihu Yale. L'element més destacat del centre, la torre Harkness, fa 66 metres d'alçada i les 44 campanes del seu carilló toquen cada hora. Yale és la tercera universitat més antiga del país i se la considera una de les més prestigioses, i amb raó. Des dels anys 70,
4 dels seus alumnes han arribat a la presidència dels Estats Units. Al nord de Yale hi ha un paisatge encara més antic. Aquesta zona es coneix com la Terra del Gegant Adormit. Des de la distància es pot veure un turó de 3 quilòmetres de llarg que sembla el cos d'un gegant en repòs. Els nadius americans l'anomenaven Homobok, el gegant que un bon esperit havia posat a dormir per aturar els seus impulsos destructius. El repòs del gegant, però, no sempre ha estat plàcid. El van pertorbar uns vàndals a principis del segle XX. I més tard, el jutge Willis Cook, les propietats del qual incloïen el cap del gegant, va autoritzar una pedrera a les seves terres. Però la indignació pública aviat va posar fi a les explosions i va aconseguir la creació del Parc Natural del Gegant Adormit l'any 1924. El gegant ha dormit com un soc des d'aleshores, malgrat la torre d'observació que es va construir a la seva panxa boscosa. També a Hamden hi ha un important epicentre d'innovació. Va ser aquí on l'inventor Eli Whitney va fer una contribució clau per a la revolució industrial americana. Després de no haver pogut gaudir dels guanys d'haver inventat la desmutadora de cotó per violacions de la patent, el 1798 va signar un contracte amb el govern per produir 10.000 mosquets. Whitney aprofitava l'energia natural del corrent del riu Mill i va ser pioner en la fabricació d'armes amb parts intercanviables. Una altra innovació va ser fer les peces a màquina en lloc de a mà. Les innovacions que es van desenvolupar aquí acabarien ajudant el nord industrialitzat a vèncer el sud a la Guerra Civil. Connecticut és una terra de torres amb vistes increïbles. El castell Craig s'alça en un penya-segat interior en una zona coneguda com Hanging Hills, els turons penjants. Les vistes són imponents i el converteixen en el mirador més elevat de tota la costa est. El castell el va construir un fabricant local fa un segle, tot i que l'origen del disseny no és gens clar. Hi ha qui diu que s'inspira en una torre francesa del segle XI i d'altres diuen que en una torre turca del segle XII. Des d'aquí potser es pot entrellocar l'infame gos negre de Hanging Hills. Diuen que el primer albirament d'aquest llebrer legendari, que no deixa petjades ni fa soroll, comporta felicitat. Però un segon albirament suposadament porta la desgràcia. I un tercer es considera un presagi de la mort. Connecticut és un estat modelat pel seu accés a l'oceà des dels rius i el litoral. Les vies fluvials van servir per al transport de mercaderies dels primers americans. Protegit per l'estret de Long Island, el comerç marítim va prosperar. El majestuós riu Connecticut connectava aquesta costa activa amb les regions interiors. La capital de l'estat, Hartford, la van establir a la vora del riu l'any 1623 comerciants holandesos. El que va començar com un fort conegut com la Casa de l'Esperança aviat va esdevenir un pròsper post avançat. Una de les grans històries d'èxit de la ciutat perviu fins a l'actualitat. Els comerciants necessitaven una assegurança que protegís els seus vaixells i carregaments i Hartford els va complaure amb molt de gust. Amb el seu perfil modern de blocs d'oficines, se la coneix com la capital de les assegurances. Traveler's Tower, la torre dels viatgers, acull una d'aquestes companyies d'assegurances i continua sent un dels elements més distintius de la ciutat. Sorprèn saber que aquesta estructura impressionant havia arribat a ser el setè edifici més alt del món. Avui, ni tan sols és el més alt de la ciutat. Hartford té un llarg historial com a centre de referència de la democràcia. La primera constitució escrita que garantia un govern representatiu es va signar a Connecticut l'any 1639. D'aquí que l'estat es guanyés el sobrenom de l'estat de la Constitució.
Més de 150 anys més tard, Connecticut va construir la seva primera seu de govern estatal. És la més antiga del país i va servir com a capitoli oficial de l'estat fins al 1878. El seu arquitecte, Charles Bulfinch, més endavant ajudaria a crear l'edifici del Capitoli de Washington. Avui la gent s'hi refereix afectuosament com el Capitoli Vell i continua sent un dels tresors arquitectònics de Hartford. Amb l'esplanada del Parc Bushnell al davant, el nou Capitoli de l'Estat és molt més esplèndid. Va costar la xifra exorbitant de 2,5 milions de dòlars de l'època, uns 53,5 milions de dòlars d'avui. I se'l considera un exemple perfecte d'arquitectura gòtica victoriana. Obert als afers de l'Estat el 1879, ha servit als ciutadans de Connecticut des de llavors. El que potser és la figura literària més important dels Estats Units va construir aquí, a Hartford, la casa dels seus somnis. Samuel Clemens, més conegut com Mark Twain, va contractar un arquitecte anglès per crear aquesta casa majestuosa. I tot i les tres filles petites que corrien amunt i avall, va trobar temps per escriure les aventures de Huckleberry Finn i un Yankee a la cort del rei Artús. Actualment, la casa l'ocupa un museu dedicat als alts i baixos de la vida de Twain. Tot i que l'èxit literari el va fer ric, les males inversions el van carregar de deutes. Va abandonar la casa de Hartford l'any 1891. Twain va escriure de la seva estimada ciutat: de totes les ciutats boniques que he tingut la fortuna de veure, aquesta les guanya totes. Lluny de les pacífiques zones residencials, hi ha la fàbrica d'armament més famosa del món. Després d'aprendre la fabricació a escala industrial d'Eli Whitney, Samuel Colt va construir el seu propi imperi armamentístic a la zona de Hartford, coneguda més tard com Coltsville. L'armeria amb cúpula és la marca distintiva d'una fàbrica que va produir els primers revòlvers i els fusells d'assalt M16. Les armes de foc fabricades a Hartford han tingut un paper vital en la història dels Estats Units durant més de 150 anys. Colt va utilitzar la seva enorme fortuna per construir una mansió a la vora, Armsmere, considerada la residència més gran de Hartford de la seva època. Va fer construir una sumptuosa vil·la d'estil italià per a la seva nova esposa, Elizabeth Jarvis. Després de la mort de Colt el 1862, l'Elizabeth era una de les dones més riques del món i va invertir la seva fortuna en mecenatge d'art. Va col·leccionar i va donar moltes grans obres durant les quatre dècades següents. Les cases antigues de Wethersfield són molt més modestes, però no menys importants per a la història de l'estat. Amb una antiguitat que va des de començaments a mitjans del segle XVIII, exemplifiquen l'arquitectura dels primers colons, dissenys senzills i eficients amb taulons. Aquí, a la casa de Joseph Webb, el 1781, el general George Washington va convocar una conferència militar de 5 dies que acabaria decidint la independència dels Estats Units. A la batalla de Yorktown, aquell mateix any, la jove nació venceria finalment els britànics. La conferència militar de Wethersfield va ser clarament un temps ben invertit. Una mica més avall pel riu Connecticut hi flota una atracció única. A aquest home i el seu cotxe, els 3 dòlars de peatge per travessar el riu Connecticut li permeten estalviar temps i fer història. El ferri de Rocky Hill a Glastonbury està en servei des del 1655, cosa que el converteix en el ferri del país que fa més temps que opera continuadament. Primer,
El barquer feia servir perxes per empènyer la barcassa en aquest tram de 300 metres d'aigua. Més endavant, l'esforç el feia un cavall que l'arrossegava des d'un camí de sirga. I encara més endavant va arribar el vapor. Avui, la potència del gasoil ha substituït segles de fatigues. Travessar el riu per aquí estalvia 13 quilòmetres de camí i et dona temps per assaborir les vistes. Connecticut potser és conegut per la indústria i la innovació. Però hi ha dies en què no hauria d'estar permès continuar sense fer una pausa per descansar. Un descans que podria ser a l'ombra d'un dels molts arbres de l'estat, o potser d'un en particular. El sicòmor de Pinchot, el més gran de Nova Anglaterra, rep el nom de Gifford Pinchot, el pare del conservacionisme americà. La capçada fa més de 40 metres, la meitat d'un camp de futbol americà, i té 200 anys pel cap baix. Un poble petit amb una gran reputació, Litchfield, al nord-oest de l'estat, és pioner en una altra cosa important. Un jutge anomenat Tapping Reeve va organitzar un seguit de conferències sobre dret i va establir el 1784 la primera facultat de dret. Molts dels polítics més importants del país van estudiar aquí, incloent-hi Aaron Burr, vicepresident de Thomas Jefferson, 28 senadors i 3 jutges del Tribunal Suprem. Va tancar el 1833. Més cap a l'est, una altra torre de Connecticut que forma part de la història presidencial dels Estats Units. La torre Hoopline s'alça 50 metres en una meravella de la natura coneguda com la muntanya de Talcott. La va construir com a casa d'estiueig un empresari germano-americà que va fer servir com a model els castells del seu país natal. La nacionalitat del propietari li va causar problemes al començament de la Primera Guerra Mundial, quan va córrer la brama que la torre s'utilitzava per enviar missatges als vaixells alemanys. Per fer callar les especulacions, Hoopline va posar la propietat a disposició del govern federal, que va refusar l'oferiment, i aviat es van acabar les enraonies. L'any 1952, un grup de ciutadans destacats es va aplegar aquí per instar un famós general a presentar-se per president. Dwight Eisenhower va acceptar la proposta i va jurar el càrrec l'any següent. Avui, més de 100.000 persones visiten la torre cada any. Els rius i rierols de Connecticut havien estat plens de ponts coberts. Actualment, el pont de West Cornwall és una de les tres estructures originals que es preserven. Construït el 1864, el va dissenyar Ithiel Town, un dels primers arquitectes americans i també nadiu de Connecticut. El seu disseny, amb peces de fusta entrecreuades que formen una reixa, permetia suportar més pes. Tot i això, el pont ha rebut algun suport al llarg dels anys. El 1973 s'hi va afegir a sota un reforç amagat d'acer. Una clariana al bosc ens mostra que és temps de collita d'un cultiu tradicional de Nova Anglaterra. Les carbasses, des de fa generacions, la gent les ha cultivat com a aliment. Però aquestes semblen destinades a llanternes de Halloween. N'hi ha moltes varietats, però la carbassa de camp de Connecticut és la més popular pel seu color i la mida, que semblen d'un llibre de contes. En aquesta terra on abunden les històries de fantasmes, potser la més esgarrifosa té a veure amb un poble abandonat. Dudley Town, conegut també com el poble dels maleïts. En aquest bosc, al sud de la muntanya de Coltsfoot, hi ha unes ruïnes que no indiquen la majoria dels mapes. Diu la llegenda que una maledicció va perseguir la família Dudley des d'Anglaterra, després que un dels seus fos decapitat per conspirar contra el rei Enric VIII. Nombrosos suïcidis, misterioses desaparicions i un caos general van seguir la família fins al poble que havien establert a Connecticut. A principis del segle XIX, havia estat abandonat al bosc. Els amos actuals de la propietat n'han fet una reserva natural,
i miren d'allunyar-ne la gent. Però encara n'hi ha que s'hi acosten buscant antigues llegendes i fantasmes. Aquí, al parc de Lime Rock, una estrella de Hollywood satisfeia la seva passió per conduir. Massa petit per ser un circuit important, l'entorn i la seva història li reserven un lloc al cor dels fans de les curses, entre ells el difunt Paul Newman. L'actor va entrenar a Lime Rock per aprendre la tècnica que li donaria un segon lloc a la cursa de resistència de Le Mans. Des que Jim Vale el va obrir l'any 1957, no hi pot haver curses els diumenges perquè a l'altra banda del carrer hi ha una església. Però continua funcionant, encara que això vulgui dir que només pot celebrar uns pocs esdeveniments de cap de setmana a l'any. Newman va ser el resident més famós del poble costaner de Westport, fins que va morir l'any 2008. Però el seu llegat es manté viu. El seu costum de preparar salses per amanir dels amics i familiars va donar una idea. El seu amic Aaron Hochner va fundar el 1982 la marca Newman's Own. Fins ara s'han donat 250 milions de dòlars a obres de caritat procedents de la venda de salses, amaniments i llimonada. Una mostra similar d'altruisme la van rebre les monges de l'abadia de Regina Laudis de Bethlehem. Un industrial de Connecticut va donar les terres a una monja francesa i a una americana i elles van donar forma a l'estructura principal de l'abadia a partir de l'edifici d'una antiga fàbrica. L'abadia s'ha expandit des d'aleshores, és més gran i acull més persones. Una de les residents més famoses de l'abadia és Dolores Hart, una actriu de cinema convertida en monja catòlica. Als 25 anys, Hart li va fer a Elvis Presley el seu primer petó a la pantalla i anava camí de convertir-se en estrella. De sobte, el 1963, Hart abandona Hollywood per fer-se monja benedictina dins dels pacífics confins de l'abadia. Tot i que el glamour pugui ser un record llunyà, la necessitat d'actuar no. La coral de l'abadia ha gravat diversos CDs de cant gregorià, i el seu programa inclou tallers d'estiu de teatre. A tot un món de distància, però dins del mateix estat, les fileres endreçades de submarins a Groton revelen una intenció mortal. Com a porta a l'Atlàntic, Connecticut juga un paper vital en la defensa de la nació. A les ribes del riu Thames, el port de Groton allotja 16 submarins d'atac i un imponent museu naval. L'USS Nautilus és més que una peça de museu. Va ser el primer submarí nuclear del món. Votat pel president Truman l'any 1954, aquest submarí pioner va ser protagonista de moltes primeres vegades, com, per exemple, la primera travessa del Pol Nord amb vaixell. El submarí va deixar finalment el servei actiu l'any 1980 i el van portar aquí el 1986. Si bé els submarins operen moltes milles mar endins, el riu Thames també ha jugat el seu paper en la història de les guerres dels Estats Units. A la batalla de Groton Heights, el 6 de setembre de 1781, el fort Griswold va ser atacat per una força britànica comandada pel traïdor més infame d'Amèrica, Benedict Arnold, fill de Connecticut. Des de l'aire es poden veure clarament les marques del fort original. Arnold va rebre plànols detallats de l'edifici de mans d'un altre renegat. Amb aquests coneixements, la victòria era gairebé segura. Però els soldats destacats no es van voler rendir sense combatre. I hi va haver moltes baixes a tots dos bàndols. Finalment, les forces d'Arnold van guanyar. Just a l'altra banda del Thames hi ha l'imponent Fort Trumbull. Però l'any 1781 només era una muralla de tres costats amb una guarnició de 23 homes. Arnold el va conquerir fàcilment. Tot i aquesta única derrota, el Fort Trumbull va tenir finalment un paper militar important més de 150 anys després.
Durant la Guerra Freda va servir de laboratori ultrasecret de la Marina. Avui, el complex del fort conté un museu on s'hi poden veure més de 225 anys d'història militar. Una flotilla de petits velers troba un port segur en una de les joies de Connecticut. Mystic Seaport. El Museu d'Amèrica i el Mar. Mystic és el museu marítim més gran del país. I molts velers del passat dels Estats Units ara són aquí. Entre ells, el Charles W. Morgan. L'únic vaixell balaner de fusta supervivent del país. I el Joseph Conrad, batejat en honor de l'autor del Cor de les Tenebres, una novel·la que més tard inspiraria l'Apocalipsi Now de Francis Ford Coppola. El museu també conté tota una vila marinera del segle XIX. Tot i que la majoria de les cases són autèntiques, les van traslladar aquí des de diversos llocs de Nova Anglaterra. La ciutat de Waterbury havia estat famosa per la indústria de rellotges, o sigui que resulta escaient que el rellotge més gran de Nova Anglaterra es trobi aquí. Aquest enorme campanar va ser un afegit de darrera hora als plànols de l'estació de tren de Waterbury. El 1909, el president dels ferrocarrils de Nova York, New Haven i Hartford havia viatjat a Itàlia amb la seva dona. Quan va veure la torre del Mangia de Siena, va quedar tan meravellat que en tornar va decidir construir-ne una rèplica. Va contractar la mateixa firma d'arquitectes que havia creat el gran saló d'Ellis Island i l'estació de Penn de Nova York. No es va estar de res a l'hora de fer aixecar l'estructura de 75 metres d'alçada i el rellotge de 5 metres. A Connecticut mai ets lluny de l'aigua. Però el seu llac més gran i més famós és obra de la mà humana. Aquest cos d'aigua de 26 quilòmetres de llargada va ser creat per la Connecticut Light and Power Company i genera energia hidroelèctrica per a tota la regió. L'any 1928, el projecte del pantà va costar $1 milió, que és el que valen ara algunes de les cases d'aquesta costa artificial. Sota la superfície, els submarinistes encara hi poden veure les antigues carreteres, cases, estris de granja i els forts del model T abandonats quan els treballadors van deixar la zona. Al començament el llac va rebre molts noms, però el que va quallar va ser Candlewood, per la muntanya que hi ha a prop. Arreu de Connecticut s'hi troben noms evocatius, però potser cap tant com el llac Lillinoa, a la capçalera del riu Housatonic. Rep el nom de la protagonista d'una història d'amor condemnada. Conten que Lillinoa va rescatar un blanc que s'havia perdut al bosc i se'n va enamorar. Els joves amants van convèncer el pare d'ella, un cabdill indi, que els deixés casar. Però abans, el futur marit va marxar per fer una última visita a la seva gent. Com que el jove trigava a tornar, el pare de Lillinoa va disposar que la seva filla es casés amb un jove de la tribu. Desconsolada, Lillinoa es va endinsar amb una canoa al riu Housatonic i va llançar el rem, deixant que el corrent l'arrossegués cap a una mort segura als ràpids. De sobte va veure el seu estimat que la cridava i saltava les aigües braves per salvar-la. Unida en una darrera abraçada, la parella va desaparèixer a les cascades. Diu la llegenda que quan van recuperar els cadàvers encara estaven abraçats. Les preses hidroelèctriques han substituït les autèntiques cascades, però la gorja i el seu pont modern es diuen ara el Salt dels Amants, en honor seu. Al segle XVII, la colònia veïna de Nova York va reclamar una part del sud-oest de Connecticut. Nova York va acabar cedint part del que reclamava
i va deixar per a Connecticut diverses ciutats clau, com ara Greenwich, fundada el 1665. Més recentment, la combinació de l'encant de Nova Anglaterra i la proximitat de Nova York ha ajudat a fer-ne un dels llocs més desitjables de l'estat per viure-hi. La costa sud-oest de Connecticut se l'anomena de vegades la Costa d'Or, ja que té la mitjana d'ingressos per família més elevada del país. Una de les comunitats més exclusives d'aquesta localitat tan exclusiva és aquí, a Belhaven. L'any 1975, aquesta urbanització va ser l'escenari d'un famós assassinat. Una noia de 15 anys, Martha Moxley, va morir pels cops d'un pal de golf. El crim va estar molts anys sense resoldre's fins als anys 90, quan va revifar l'interès pel cas. La policia va tornar el seu sospitós original, Michael Skakel. L'any 2002, Skakel va ser finalment declarat culpable del crim i condemnat a 20 anys de presó. Tot i que Connecticut té moltes poblacions benestants, la més gran de l'estat, Bridgeport, tot just es recupera de la pèrdua de la indústria pesant dels anys 70 i 80. Cada dia, milers de persones recorren el centenar de quilòmetres fins a Nova York per anar a treballar. A la ciutat no li ha faltat mai personalitat. Hi va haver un ciutadà que, sens dubte, sabia com atraure la gent. Hi ha qui qualifica P.T. Barnum com un gran showman, d'altres com un geni del màrqueting. Però el que no es pot negar és que l'home que va dir que cada minut neix un idiota va posar Bridgeport al mapa. Aquest curiós edifici allotja el seu museu, on s'hi fa la crònica d'una carrera que va incloure exposar bessons siamesos, una suposada sirena i un nan, Charles Stratton, que presentava com a Tom Thumb, el patufet. Barnum va viure fins a la respectable edat de 80 anys i no va ser fins després del que molta gent consideraria la jubilació quan va fer la seva contribució més duradora. Un circ que es deia Museu Ambulant, Casa de Feres, Caravana i Hipòdrom, P.T. Barnum. Prop de Bridgeport, una curiosa pista d'aterratge ens mostra el producte d'una de les grans històries d'èxit de Connecticut. Igor Sikorsky va fundar la companyia aeronàutica que porta el seu nom l'any 1925. Sikorsky, que havia començat fabricant avions d'ala fixa, va inventar el primer helicòpter produït en sèrie l'any 1942 i va canviar per sempre la història de l'aviació. Avui, aquesta fàbrica fa els helicòpters Black Hawk per a l'exèrcit nord-americà. Els seus últims models fan pràctiques pel cel de Connecticut. Sikorsky va morir a casa seva, a Easton, Connecticut, el 1972. Sense ell, aquesta sèrie de documentals potser no haurien estat possibles. Conegut com la Torre Eiffel de l'estret de Long Island, el far de l'illa Faulkner encara s'alça orgullós més de dos segles després de la seva construcció. El far va ser un encàrrec del president Thomas Jefferson pels vaixells que havien naufragat anant o venint de Guilford. El Congrés va autoritzar-ne la construcció per $6,000, gairebé uns $120,000 d'avui. Però el far va estar a punt de tenir una vida ben breu. Quan les tropes britàniques van desembarcar a l'illa durant la guerra del 1812, el faroner va témer que destruïssin la torre. Però els soldats britànics sabien que necessitaven el far per entrar i sortir de port amb seguretat. L'única cosa que van demanar va ser que no deixés de fer llum. Els darrers anys, l'única amenaça per al far ha estat la mare natura. S'ha afegit un mur de pedra a l'illa per ajudar a aturar l'erosió.
A la intersecció de l'estret de Long Island amb el riu Connecticut hi ha Old Saybrook, el poble més antic de la costa i també l'emplaçament del primer fort anglès. Durant anys, els veïns d'aquesta comunitat tan ben avinguda estaven acostumats a veure pel poble una anciana en bicicleta. Era una visió tan habitual que la majoria no esperaven a mirar-se-la, tot i que era una de les actrius més famoses de tots els temps, Katharine Hepburn. La seva família va començar a estiuejar aquí el 1912. Quan un huracà es va endur la casa original el 1938, la van reconstruir, aquest cop amb totxo. Mentre va ser una celebritat, Hepburn s'escapava sovint aquí a passar-hi llargs caps de setmana. De vegades amb convidats com Spencer Tracy o Howard Hughes. Quan va ser més gran, Hepburn es va establir definitivament a Old Saybrook, que és on va morir als 96 anys. La seva mansió de 770 metres quadrats ha estat venuda, però Hepburn va donar 1,6 hectàrees de platja com a propietat pública perquè s'utilitzés com a santuari de natura. Abans que Hepburn arribés a ser una estrella, un altre actor de Connecticut, William Gillette, va fer construir el castell Gillette a East Haddam. Fill d'una important família de Hartford, Gillette va tenir la seva gran oportunitat gràcies al seu veí Mark Twain, que el va recomanar per a un paper a l'obra L'edat daurada. Gillette va construir aquesta excèntrica casa dels somnis un cop jubilat. Li agradava espiar els seus convidats, entre els quals Albert Einstein o Charlie Chaplin, fent servir miralls des de la seva habitació. Com que no tenia hereus, va deixar dit que el seu castell no caigués en mans d'algun babau sense cap idea d'on és o què té al voltant. Finalment el va comprar l'estat de Connecticut i ha esdevingut un parc públic molt popular. Al davant de la costa de Bradford hi trobem les illes Thimble. N'hi ha unes 200, tot i que la xifra exacta depèn de l'estat de la marea quan les comptem. La majoria són molt petites i queden cobertes fàcilment. I poc menys d'una trentena són prou grans per ocupar-les. El nom de les illes no els ve de ser petites com didals, Thimble en anglès, sinó d'una mena de mora, la Rubus parviflorus, Thimbleberry en anglès, que abans creixia aquí per tot arreu. Per la seva pròpia naturalesa, aquestes illes són molt privades i no hi ha hotels ni botigues pels voltants. De fet, hi ha menys d'un centenar de cases entre totes les illes. Moltes d'elles, mansions victorianes construïdes a principis del segle XX. Aquestes pintoresques cases d'estiueig solen passar d'una generació a l'altra. Però hi ha diverses illes que són tan exclusives que tenen una única residència. La intimitat i l'exclusivitat d'aquestes cases les ha fet molt valuoses, cosa que provoca acalorades guerres d'ofertes. El trofeu del grup és una mansió del 1902 a les 5 hectàrees de l'illa de Rogers. L'any 1980 era el mercat per 1,8 milions de dòlars, el 1985 per 3 milions, i el 2003 es va tornar a vendre per 22 milions, gairebé 8 vegades més. A aquest preu, la propietat s'hauria de vendre amb la promesa d'un tresor amagat, però corre la brama que el capità Kidd va amagar el botí a l'illa de Money, a una milla al sud-est. O va ser l'illa de Hyde? Les històries varien. L'illa de Horse és la més gran de l'arxipèlag de Thimble i fa anys que és un centre d'estudis ecològics per a Yale.
Tant a les illes com a terra ferma, Connecticut és un estat que es redefineix contínuament. Veure Connecticut des de l'aire és veure la seva rica història, la bellesa serena del paisatge i monuments perdurables dels seus habitants. És la llar d'inventors i d'escriptors, de comerciants rics i els seus fills excèntrics. Terres ancestrals per als habitants nadius i els valors puritans, els baleners antics i els mariners moderns. Connecticut ha estat i continua sent un líder a tenir en compte en el progrés dels Estats Units cap a un futur més brillant. We'll be right back.